Espais vius. Revitalitzem els espais per millorar el benestar, l'aprenentatge i la convivència. Quines mancances creus que té el teu institut? Falta decoració i molta natura. I a més falten llocs d'oci. M'agradaria fer tallers de henna per a compartir la meva cultura. I a mi m'agradaria aprendre a escriure en àrab i en xinès. Podríem posar més ombres, ja que fa molt de sol, i més naturalesa com gespa i vegetació. Fonts perquè hi ha poquetes. Són en tetxaet per a que quan ploga podré ir al pati. Banquets de pícnic. Unas sombrillas. Un sitio donde puedan leer los lectores. Que n'hi hagi més color. Quins són els objectius del projecte? Créixer en interculturalitat, educar en valors, activitats saludables al temps d'esplai, treball interdisciplinari globalitzador, millorar l'aprenentatge, fomentar la creativitat, reivindicar la igualtat de gènere, contribuir al treball comunitari, potenciar el plurilingüisme, assegurar l'inclusió de tot l'alumnat. Quina metodologia aplicarem? Una metodologia activa i participativa, cooperativa i integradora, emocional, lúdica, globalitzadora i transversal. Metodologia d'aprenentatge-servei i treball per projectes. Quines activitats i actuacions proposem per aconseguir? Racó musical. Jocs de taula. Expressions artístiques a les parets. Racons gastronòmics. Tenis taula, rugby adaptat, pilota valenciana. Elements vegetals, ombres i espais per seure. En este lloc i nos agradaria vindre perquè hi ha molta ombra. Sí. Racó per a la lectura. Cartelleria en braille i pictogrames. Somiem, creem, construïm. Espais vius i Espau Clar.